La meva pregunta és si s'està fent un replanteig des de l'Agència Catalana per treballar conjuntament amb entitats com les vostres per que el que hi hagi és unes bases que contemplin precisament el que es pugui dur a la pràctica de forma conjunta entre administració i entitats de banca ètica per cobrir precisament a ONGs, com el cas de la que jo represento, per poder desenvolupar projectes que el que ara estem molt constrenyits i que hem de buscar, en tot cas, de manera així escadussera o a la banca privada, convocatòries, per exemple, de la Caixa, quan les ha fetes. Bueno, l'agència estem una mica a les beceroles, en aquest tema, sí que no us explicaré, no donaré bones notícies, però sí que portem uns anys treballant amb el programa de Fets i que estem intentant veure quines vies d'implicació podem tenir. Però estem en processos molt inicials de debatre, en aquest cas amb Fets, que a veure si ens poden ajudar i acompanyar una mica a obrir aquestes portetes, que de fet estan encara molt tancades. A FIARE el que es pot fer, i que si no em corregeixen des de FIARE, és demanar financiació, igual que fa Microfides, demana financiació a FIARE i el que ha de buscar és qui garanteix aquesta financiació. Això sempre està obert. Que a Itàlia és el fons avalistes. Exacte, i a Espanya estem treballant amb persones i entitats. Hi ha persones particulars que hi posen, hi ha un ajuntament que hi ha posat, hi ha congregacions... Hi ha ajuntaments que estan posant com a avalistes? Sí, també, com a aval. Noms? Un ajuntament a Pamplona, a Navarra, a Villava. Ah, Villava, per anar a parlar amb ells, no? Sí. I en concret com seria? El que nosaltres fem, diguéssim, no gestionem els projectes des d'aquí. O sigui, en aquest cas seria parlar amb l'oficina de país de Nicaragua, que depèn de l'oficina regional de Costa Rica, de Centroamèrica i Carib, i presentar-los el projecte, la sol·licitud de finançament i estudiar-ho conjuntament amb ells, però vaja, que no li veig cap inconvenient. Sí que no he comentat els imports mínims de finançament, però clar, també ens trobem nosaltres a l'hora de finançar projectes que potser si ens demanen 20.000 euros no surt a compte tota la tasca d'avaluació, d'estudi, d'anàlisi per aquests 20.000 euros. Normalment el mínim que fem és 50.000 euros o dòlars i a la pràctica pocs projectes hi ha que financem per sota dels 200.000. Quines són les claus per escalar, per realment ser alternatives per l'estat, pel petit estalviador a Espanya, a Catalunya? És l'interès? Perquè al moment s'apel·la molt a la bona fe de la gent, no? Això, que hem de ser socials, que tal, qual, a canvi de sistema, però vull dir, si volem fer allò que diu un scale-up, s'ha d'utilitzar altres eines, no? Què ens faltaria per créixer, per escalar? Doncs això, més activitat de difusió, promoció, boca-orella, etc. El que passa és que tampoc volem fer-la excessivament, perquè el que ens trobem és que amb els criteris tan estrictes, i això parlo ja per totes les entitats de finances ètiques, amb els criteris tan estrictes de selecció de projectes que tenim, si de sobte tota la gent amb un mínim de consciència social passa els diners de cop a finances ètiques, a Oicocrèdit o a altres entitats de banca ètica, doncs ens desborden. No hi ha prou projectes per finançar que compleixin tots els criteris socials. Per tant, hi ha d'haver un creixement paral·lel d'aquest interès i d'aquesta inversió per part de la gent d'aquí, de la ciutadania, amb un creixement paral·lel de l'economia social i solidària, ja sigui tant aquí a casa nostra, al nostre país, com a països del sud. A mi se m'ocorren alguns criteris per definir què és inversió d'impacte o què no és, però vosaltres segur que també heu reflexionat i segur que també podeu explicar una mica alguns criteris, no? El que més que nosaltres definir criteris és d'influenciar el sector, o més que influenciar el sector, és que els inversors sàpiguen a què estan invertint. La feina que volem fer és més aviat incidir en aquest grup gros que hi ha al GIN, on estan els Goldman Sachs i tal, per proposar criteris, per tenir entre aquests criteris, i sobretot l'important que és el de mètriques, que és el que medim després, és el que medim. Perquè en el tema de les mètriques, quan hi ha reunions d'això d'impacte d'inversió, encara és un tema on cadascú diu la seva. Cadascú diu la seva i no hi ha estàndards, no hi ha acords. La feina que volem fer és incidir sobre el sector per arribar a mètriques i criteris.
que tingui molt clar... És un tema de comunicació. És un tema de comunicació i de mètriques. De ser capaç, perquè aquestes inversions prometen molt, aquests doble dígits, però al final els resultats són molt pobres. Com l'etiqueta de l'eco, que qualsevol cosa... L'ideal seria això, tenir una etiqueta del... La gent s'enganya, perquè qualsevol pot ser bio o eco i al final no és ni bio ni eco. Tenim el segell de comerç just, que hi haurà de tot, però dona una certa confiança. Tenim el criteri de l'orgànic, que també dona una certa confiança. Si arribéssim a això, jo crec que un canto a los dientes. És una etiqueta d'inversió avalada per una agència catalana de cooperació? Més worldwide, més global. Nina? Jo ara que estic com també molt més vinculada a l'àmbit finances, però a vegades em sobta una mica la desconnexió que hi ha, o fins i tot m'atreveixo a dir desconeixement del que s'ha fet en l'àmbit de la cooperació tots aquests anys. I crec que fins i tot aquí, per avaluar l'impacte social aquí, a vegades també em sorprèn que es podrien utilitzar indicadors i experiències de l'àmbit de la cooperació perquè realment una cooperativa a Guatemala, una experiència a Guatemala que porta molts anys o a Nicaragua, té uns indicadors d'avaluació des de fa molts anys, per exemple, i pot servir molt aquesta experiència per avaluar i medir experiències aquí, de suport que s'estan fent, de préstecs que s'estan donant, i jo crec que aquesta també la jornada d'avui, que era apropar cooperació i finances ètiques, fins i tot també jo crec que en aquest àmbit, en l'àmbit també de la mesura d'impacte, de com analitzem, què creiem, què entenem que és impacte i transformació social. Per on podem o per on hem de prioritzar una miqueta l'acció des d'una iniciativa com ho fets? Jo crec que la jornada aquesta en si ja és important i és útil, perquè al final a vegades hi ha aquest desconeixement mutu entre entitats de finances ètiques i entitats més socials o de cooperació. A vegades fins i tot i conèixer-nos i haver estat parlant, que de fet amb Oxfam som socis i havíem parlat en algun moment del programa aquest i veiem que potser no acabàvem d'encaixar, però avui quan em comentava les coses deia, ostres, potser nosaltres no estem assolint el missing middle aquest, sobretot el missing small, que seria els més petitets del missing middle, però potser a partir de cert grau sí, o potser això que comentava, nosaltres a la pràctica projectes de menys de 200.000 euros des d'Ecocrèdit se'ns fa difícil d'avaluar i de finançar, però si estaves dient que posàveu l'aval aquest pignorat del 100% de l'import i dels interessos, era com més fàcil que això, i a darrere una entitat com Oxfam que ha avaluat el projecte, escolta, potser podem quasi firmar amb els ulls clubs que financem un projecte més petit, i que pugui ser rendible i eficient. Vull dir que realment es pot anar buscant eines per incrementar aquest impacte i donar sortida a aquests fons que tenim ara mateix la gran majoria d'entitats de finances ètiques i que superen amb escreix els projectes a finançar. A nivell de donar a conèixer, com connectem les ONGs, les entitats amb aquestes entitats financeres, que a vegades no sabem unes i les altres que existim, doncs aquí el paper dels ajuntaments, des d'informar les entitats del Consell de Cooperació fins a organitzar xerrades com aquesta, fer difusió, fer formació per connectar, perquè no tot sigui a través de subvencions públiques, que també està molt bé, però com obrir més portes i dir a les entitats que hi ha tot això sobre la taula, són altres possibilitats de finançament que potser no coneixeu o no sabeu com funciona. La d'avui és una iniciativa excel·lent, que la llàstima és que veig que hi ha poques ONGs, que és una llàstima, però vol dir que en tot cas es planta una llavor que caldria mirar de continuar-se, de donar-se continuïtat al decurs d'un any, és a dir, que hi hagi més trobades que vagin aprofundint en el que s'està dient aquí. Doncs res més, jo crec que ha estat molt profitós, han sortit idees, més dubtes segurament. Jo us vull agrair a tots, a totes, per haver estat aquí, espero que continuem xerrant i reflexionant i fent passes endavant i ja està, poca cosa més.